Avui us presentem el model Adria Twin Supreme, un model que Adria va presentar l'any passat, en el que les característiques principals són la gran claraboia panoràmica que ens dona llum a l'interior i el sistema de bany abatible amb la dutxa. Aquest any incorporem unes novetats. Aquestes novetats seran la finestra totalment integrada, així com les llantes d'alumini de sèrie i també un nou sistema de buidat de les aigües grises. L'Adria Twin Supreme és un dels vehicles més ben posicionats en el seu segment, ja que es tracta d'un vehicle assequible amb els acabats i el disseny de gamma alta. Per tant, ens trobem amb tot el mobiliari integrat, sense panys, amb el sistema d'obertura push, amb totes les finestres amb el sistema de mosquitera i fosforit nou i amb tot el sistema d'integració dels desplegables de les taules i els diferents armaris. Aquest vehicle i tota la nova sèrie d'Adria 2020 la podreu trobar al Saló Internacional del Caravaning de Barcelona, on ens trobareu a l'estand d'Adria i de la resta de marques que distribuïm. Ens heu de buscar com a concessionari central del Caravaning Camper.